fa 57 anys era un poble petit, molt treballador, molta cultura, moltes ganes de fer coses, i un 25 de setembre del 62 recordo perfectament que va començar plovent, a mica en mica, anava plovent, a la tarda va incrementar-se la pluja i cap a la foscor pràcticament no havia ningú pel carrer. I a partir d'aquí va començar una història que és el moure't, anar pel carrer. No és com ara, quan hi ha una catàstrofe, que van els psicòlegs i ajuden. No, aquell moment tothom intentava fer alguna cosa, però era molt dur veure pel carrer gent ja buscant la família, que no la trobava. Va ser un dia 26 molt fort en aquest aspecte, però vaig començar a veure cap a la tardor alguna que em va impressionar. Un poble de Rubí que no arribava a 10.000 habitants, començava a arribar gent de tot Catalunya a col·laborar. El que més em va impactar va ser quan, en aquella època, que l'alcalde era el Miquel Rufé, va donar l'ordre que la primera institució que es fiqués en marxa eren les escoles. I així va ser. Vaig arribar a l'escola Montserrat, era alumne del senyor Ferrando. Vam veure que el pati s'allargava, que aquell dia no es cantava el Caralsol, i vam veure que els mestres no feien que parlar entre ells. Al final van decidir que entréssim a classe. Vam entrar a poc, vam cadascú va anar al seu pupitre, i el que em va impactar és mitja classe buida. Faltaven companys nostres, a l'Ulloa, a Soronelles, al Moreno, gent d'aquella època nostra. Per això avui agraeixo poder explicar com una memòria històrica com va ser aquest dia, però que em queda aquesta força, aquesta voluntat d'entendre que per això estimo Rubí, perquè Rubí és un poble solidari. Aquest, el pitjor episodi de la nostra història, és el que ens fa inevitablement reflexionar sobre el Rubí actual i com és d'important prendre consciència de l'estat d'emergència climàtica en el que ens trobem. Hem de mantenir viu el record d'aquell fet històric que destil·la tristor, però que alhora va representar un punt d'inflexió tant a les nostres vides com al devenir col·lectiu d'un poble que caminava amb pas ferm cap a la seva transformació a ciutat. La Rierada ens va deixar l'herència d'una ciutat solidària, forta, capaç de refer-se de la tragèdia i d'avançar cap al futur. Aquests són els valors que han forjat aquest municipi i la seva gent, i molt especialment aquest barri, el 25 de setembre, un barri que va créixer a l'ombra d'aquella catàstrofe, però alhora ha esdevingut un símbol de superació del qual ens sentim molt i molt orgullosos.